L'Ajuntament de Tarragona en línia amb tu. Com puc fer un tràmit en línia? Per tal d'iniciar un tràmit, cal fer el següent. Visita la seu electrònica. Un cop a la seu, cal fer clic a Catàleg de tràmits i, al requadre de buscar, escriure el tema per fer-ne la cerca. Un cop dins del tràmit, es pot tramitar en línia. Per fer-ho, t'has d'identificar digitalment. Omple els camps de la sol·licitud, que són el de dades, el d'exposició de fets i motius i el de petició. També hi pots adjuntar diversos documents. Abans de finalitzar el procés, caldrà que revisis les dades i que signis amb la teva identificació digital. Quan hagis finalitzat tots aquests passos, la sol·licitud quedarà registrada i, si vols, te'n podràs descarregar el justificant de registre al teu ordinador. En qualsevol moment podràs fer el seguiment del teu tràmit a través de la pàgina seu.tarragona.cat accedint a Les meves dades.